Hola, què tal? Benvingudes, benvinguts. Soc l'Antonio del Valle des del Canal Blau i potser ara mateix us esteu preguntant què faig jo aquí envoltat d'aquestes vinyes garrafenques fantàstiques en Sant Pere de Ribes com a fons de pantalla, si això és un programa de cinema. Tot té una explicació. Us porto un bon ventall de bones pel·lícules ben diverses, ben diferents, amb protagonistes tan peculiars com un bon ramat d'ovelles que resoldran un crim ben misteriós. Sí, ovelles detectius. Marxarem després al món dels videojocs plens d'acció i combats amb els que flipareu. I per les amants i els amants del cinema històric anirem a l'opulència de la cort francesa del segle XVII per continuar parlant del duel que estan tenint a la taquilla ell, el rei del pop, i ella, la reina de la moda. Un duet que ha fet revifar la taquilla a tot l'estat com feia molt que no vèiem. També, com sabeu, farem una repassada ben ràpida a tots els títols que encara podeu veure a la comarca i aquells que estan a punt de marxar. Tot això i més per aquest cap de setmana durant aquesta mitja hora on parlarem de cinema a prop de casa i cultura que són el mateix. Així que prepara't, prepareu-vos, perquè aquí i ara comença Blau Cinema, la teva cartellera del Garraf. Volia portar aquí davant de l'Arxiu Històric Comarcal un racó increïble de calma i pau per parlar-vos de la programació del Círcul Catòlic des del cor del casc antic de Vilanova. Estrenada al Festival de Canes, en secció oficial ens arriba La Isla de Amrum. També va ser seleccionada per l'Alemanya com a candidat als Oscars i premi a millor pel·lícula al Barcelona Film Festival, que just hem tingut fa uns dies. I ja la tenim aquí. El famós guionista alemany canvia de registre i signa el seu film més clàssic i més commovedor. Drama bèl·lic de l'Alemanya rural a finals de la Segona Guerra Mundial i basat en la història real de la infantesa del cineasta Harry Bong. Que esta maldita guerra de Hitler se acabe. ¿Padre volverá ahora a casa? ¿Por qué lo preguntas? Porque la guerra se acaba. ¿Quién dice que la guerra está a punto de acabarse? Illa d'Amrum, primavera de 1945. Nanin, 12 anys, viu amb la seva mare i els seus germans mentre el seu pare és al front. Caça foques, pesca i treballa a la granja Bendixen per ajudar a la família. ¿Cómo está tu madre? Desde que falleció el Führer no come. Si te cuento algo, ¿guardarás el secreto? Abuelo, no. Però la mort de Hitler i la fi del règim ho canviaran tot. La guerra s'acaba, però la veritat sobre el seu pare i el seu propi futur arribaran a la petita illa. Señora Bendixen, usted cometió un delito de sedición ante dos miembros de las juventudes hitlerianas. Ellos sí hubieran podido hacer algo. Pregúntales por qué no quisieron. La protagonitzen Jasper Willerbeck com a Nanin, un debutant de 12 anys trobat a Hamburg després d'un gran càsting, i Diane Kruger. La dirigeix Fatih Akin a partir de la infància real de Arbom. Bom l'anava a dirigir, però per salut va cedir el projecte al seu amic Akin. Van rodar a l'illa real d'Amrum amb tempestes i fred real perquè Akin volia que se sentís el mar del nord a la pell. Arbom va morir mesos després de l'estrena de la pel·lícula. No te creo. Mis padres nunca harían algo así. ¡Fuera de aquí! Després d'arrasar Alemanya amb més de 8 milions d'euros de recaptació, la crítica la defineix com bonica i trista, narrada amb sensibilitat sense subratllar res. La Isla de Amrum no mostra combats. Parla de la pèrdua de la innocència, del fanatisme heretat dels pares, de com es construeix la memòria quan tot s'ensorra. Mireu quina preciositat us he portat aquí a l'interior de l'Arxiu Històric Comarcal per parlar-vos que també el Círcul Catòlic compartint pantalla arriba Calle Màlaga, que porta ja unes setmanes aquí a la comarca i jo diria que aquesta serà la vostra darrera oportunitat de veure a una Carmen Maura immensa. La pel·lícula està produïda per Espanya, el Marroc, França, Alemanya i Bèlgica. Calle Màlaga us parlarà del dret a envellir dignament i del respecte als records i al lloc que sentim com la nostra llar i les nostres arrels. Buenos días, Mohamed. Hola, mi niña. Estoy muy contenta de que hayas venido. Un año sin tenerte en casa es mucho. Voy a vender la casa. ¿Estás hablando de mi casa?
Tànger. Maria Àngeles, amb 79 anys, viu sola al seu pis del carrer Màlaga. La seva filla Clara arriba de Madrid per vendre la casa, però Maria Àngeles s'hi nega. Aquesta és casa seva. Tornarà d'amagat, recuperarà els seus mobles entestats i, contra tot pronòstic, redescobrirà l'amor i el desig al costat d'Abslam, un antiquari. El piso sigue en venta. Solo que ella no sabe que me he vuelto a vivir allí. Con esto me basta. No me queda ni un duro. El anticuario lo va a vender todo si no me doy prisa. ¿Dónde vas a ver el partido? En el café de Qassem seguramente. ¿Y a cuánto sale la cerveza? Los cafés no venden cerveza. ¿Quieres ayudarme a recuperar mis muebles? Dirigida per Mariam Touzani, directora hispano-marroquí amb pel·lícules tan inoblidables com El Kaftan Azul, la protagonitza Carmen Maura en un paper ple de matisos, força i tendresa, que defensa amb humor el seu dret a decidir on i com viure. L'acompanya Marta Etura com la seva filla Clara. Calle Màlaga s'ha convertit en un cant lluminós a la llibertat, el desig a la tercera edat i envellir allà on un decideix. He hecho cosas increíbles. Després de guanyar el Premi del Públic al darrer Festival de Venècia, el Premi a Millor Pel·lícula, Millor Actriu i Premi del Públic al Festival de Mar del Plata i d'inaugurar la secció oficial del Festival de Màlaga, Calle Màlaga es resisteix a deixar la cartellera amb una Carmen Maura que fa uns mesos ens va visitar aquí a la comarca per rebre el Premi a tota una carrera al darrer Festival Internacional de Cinema Fantàstic de Sitges. Ha sido una maravilla para mí ser actriz. Me ha ayudado muchísimo en mi vida y os agradezco muchísimo a todos que hayáis ido a los cines. Me encantaría volver a ver los cines llenos. Si hiciéramos todos un pequeño esfuerzo y dijéramos, voy a ir un día a la semana al cine, volveríamos a conseguir que los cines se llenaran. Porque si los cines se dejan de llenar, vamos a tener que dejar de hacer películas. Yo entiendo que las películas se ven fenomenal en casa, pero de verdad, por favor, hagamos un esfuerzo y volvamos a ir al cine como cuando era pequeña, que era una fiesta. Vale. D'un lloc tranquil a un altre, som aquí al Parc Pompeu Fabra de les Roquetes. Es veu que tinc ganes de connexió amb la natura. I vull dir-vos que el duel entre el rei del pop i la reina de la moda ha convertit el pont festiu del 1 de maig en el millor cap de setmana de tot el 2026 amb 11 milions d'euros recaptats a tot l'estat. Aquesta setmana, aquí a la Bòbila de les Roquetes, podreu gaudir de la segona part d'aquesta diablesa vestida de Prada. Han calgut 20 anys per convèncer a Meryl Streep i Anne Hathaway per rodar-la. Elles no volien trencar el mite del 2006 perquè consideraven que no hi havia història per explicar, fins que va aparèixer un conflicte ben important com per animar-les: la mort de la revista en paper i la guerra contra l'algoritme de les xarxes. Han recaptat 233 milions d'euros el primer cap de setmana a tot el món. Ah, una curiositat, cadascuna d'elles va posar una condició per fer la pel·lícula. Voleu saber quina? Yo trabajé en tu puesto. Fui a la Semana de la Moda de París. Llevé prendas de Chanel de ese año. ¿Aún tienes todo eso? No, lo regalé. ¿Qué? Demasiado ostentoso para un periódico. Tu despacho. Oh, vale. ¿Quién regala ropa de Chanel? La segona part del Diable vesteix de Prada enfronta 3 dones per sobreviure. Les protagonistes, com bé sabeu, Meryl Streep, Anne Hathaway, Emily Blunt i Stanley Tucci. S'hi suma Kenneth Branagh com a marit de Miranda. Yo no te he contratado. Lo único que tengo que hacer es esperar hasta que fracases. Coge el metro, querida. Es va rodar entre juny i octubre del 2025 a Nova York i Milà, en plena Setmana de la Moda Real. Meryl Streep va exigir la condició de no fer servir cap retoc digital per mostrar una Miranda sense filtres. La verdadera Miranda Priestley al desnudo. I sí, Miranda continua dient això és tot quan vol que marxis del seu despatx. Un momento. Espero que no vayas vestida así a la cena. És todo. I quina va ser la condició d'Anne Hathaway per tornar? Que les models de la pel·lícula no estiguessin excessivament primes. Durant el rodatge a la Setmana de la Moda de Milà, va veure models alarmantment primes i va parlar amb els productors. Va aconseguir el compromís d'utilitzar cossos sans i naturals en pantalla. Meryl Streep va confirmar que la Hathaway s'hi va plantar i ho va aconseguir. ¡Estoy temblando! ¡Ay, Dios, no me transmitas todo lo que sientes, por favor! Es que adoro mi trabajo. I continuem des d'aquí, des del Cinema Prado de Sitges. Mireu quina meravella. Història pura del cinema.
Continua Michael Jackson trepitjant ben fort a la taquilla, 423 milions de dòlars arreu del món i ja és el segon biòpic musical més taquiller de tota la història del cinema, només superat per Bohemian Rhapsody. La productora Lionsgate, la mateixa de La La Land, ja ha declarat que la segona part podria començar a rodar-se cap a finals d'aquest any i que aniran amb relativa rapidesa. Total, ja tenen un 30% gravat de tot el que no van fer servir a la primera. ¿Estás seguro? Eres fuerte. Eres hermoso. El más grande de todos los tiempos. Per ser Michael no n'hi havia prou amb ballar. Jeffrey Jackson es va passar 3 anys perfeccionant un sol gir, el que Michael feia cap a l'esquerra. Amb els coreògrafs originals Rich i Tom Talawega, assajava 10 hores al dia. El moonwalk va ser fàcil comparat amb això. El primer dia de rodatge, gravant Bad, va acabar amb els peus sagnant i sense sentir-se els dits. Va dir que va ser espiritual veure's transformat per primera vegada en el seu oncle. ¿Sabes lo que quiero? Ser la mayor estrella del mundo. Tenemos que aprovechar el éxito de Michael. El Thriller es va rodar a la localització original del videoclip del 1983 i per primera vegada en 20 anys un equip va entrar a filmar al ranxo real de Neverland. Bill Corso, maquillador guanyador de l'Oscar, va crear 30 canvis de looks diferents per Jafar. Nas, to de pell, dentadura, pentinats, tot per recórrer les eres de Off the Wall, Thriller i Bad. Amo a mi familia, pero quiero seguir mi propio camino. Tengo montones de ideas en la cabeza. Necesito expresarlas. Pues hazlo, Michael. Ya no eres un niño. Prince Jackson, el fill gran de Michael Jackson, va ser productor executiu de la pel·lícula. Amb només 29 anys, va supervisar decisions clau juntament amb l'advocat John Branca i l'arxiver del patrimoni Karen Langford. El rodatge va estar blindat, 80 dies a Santa Bàrbara i 120 milions de dòlars només en salaris de l'equip i proveïdors. Transmitir amor, alegría y paz. Eso es lo que quiero que sienta el mundo. La família va estar sobre cada pla perquè fos fidel al llegat que volien deixar. Màgia. Ribetans, ribetanes, que sapigueu que teniu l'oportunitat de veure una setmana més el Michael Jackson al cinema Ribes. La pel·lícula ha arribat als cinemes com un tsunami que està dividint a la crítica per una part i al públic per l'altra. La crítica opina que la pel·lícula és un retrat que brilla però no crema, l'acusen de ser una producció neta, polida, amb una finalitat claríssima per part de la família, que és santificar la figura del gran rei del pop, obviant les parts més fosques de la seva vida. Tècnicament és impecable, però no obre capítols incòmodes més que el del maltractament del pare. I per l'altra part, el públic al·lucina amb el Jeffrey Jackson, el protagonista. Tot canvia quan puja a l'escenari. Els números musicals tenen una força visual que ens transporta als 80 sense filtres, no? La gent s'aixeca de la platea ballant i acaba les sessions amb forts aplaudiments. Mireu què diuen aquí la gent de la comarca sobre la pel·lícula. Maravillosa. El biópic es perfecto porque su sobrino, que hace el papel de Michael Jackson, es tan bueno como él, bailando y cantando. Lo que pasa es que, claro, Michael Jackson es Michael Jackson, el original, pero maravilloso. A mí me ha gustado mucho la película. Llevo siendo fan de Michael Jackson desde los 11 o 12 años, entonces llevaba mucho tiempo esperando esta película. Y nada, me sé básicamente toda su historia y siento que lo han clavado, lo han hecho perfecto, de principio a fin. Las actuaciones, todo, el actor, que lo ha hecho increíble, básicamente lo ha clavado y me parece una increïble pel·lícula. M'ha agradat amb unes coses i no m'ha agradat per l'altra. M'ha agradat perquè t'assabentes del que és la vida de Michael Jackson i no m'ha agradat perquè ha sigut un pèl llarga. Està molt focalitzat amb el que han volgut ensenyar, suposo. Però em donen ganes de realment veure un documental de la seva vida amb imatges d'ell, que, bueno, això no deixa de ser una pel·lícula. Me ha gustado un montón, es increíble. Bueno, el actor, Jeffrey Jackson, lo ha hecho muy bien, muy emocionante. No hablan de todo, pero creo que es por temas legales. Habla de la primera parte de su vida, luego hay una parte 2. Al final la gente ha subido a bailar, es muy emocionante, nos ha gustado mucho. I som-hi amb totes les estrenes de la comarca, que són, ja us ho dic ara, molt variades. I ara sí,
Som-hi amb les protagonistes que encapçalaven el programa d'avui. Hi ha misteris que només es poden resoldre amb llana i paciència. En un petit poble apareix mort el pastor. La policia no té pistes i les úniques que poden fer justícia són el seu ramat, perquè ningú les ha escoltat mai. Però elles ho han vist tot. Protagonitzada per Hugh Jackman i la Emma Thompson, Las ovejas detectives, una intriga rural amb molt sentit de l'humor, tendresa i les detectius més inesperades de l'any. Així que no subestimeu mai un bon ramat d'ovelles. Mi único secreto para ser feliz en la vida es cuidar de las criaturas más buenas que hay en el mundo. Las ovejas. Os presento a mi rebaño. George Hardy estimava dues coses, les seves ovelles i les novel·les de misteri. Cada nit es llegia un nou cas, convençut que no entenien res. S'equivocava. Yo sabía quién era el asesino. Me gusta creer que me entienden. Pero solo son ovejas. ¿Por qué para justo ahí? Estaba a punto de decir quién era el asesino. ¡Qué tortura! Fue la criada, ¿no? Quan George apareix mort, el seu ramat decideix fer el que millor sap, investigar. ¡Despertad todos! Hemos encontrado a George tirado en la hierba y no se mueve. Lily, dinos qué hacemos. Han asesinado a nuestro pastor. Y nosotros resolveremos el crimen. Las ovejas detectives és un misteri entre llana i pistes. Qui va matar el pastor? Hugh Jackman és George Hardy, el pastor. Emma Thompson interpreta la seva advocada. La pel·lícula es va filmar entre juny i juliol del 24 a Granges Reals de Oxfordshire. ¿Y ahora qué hacemos, Lily? George nos quería. Nos leyó un montón de historias de misterio. Resolveremos el crimen. ¿Os creéis tan listas como para resolver un crimen? ¿Adivináis cómo llaman los humanos a las personas que no piensan por sí mismas? ¡Patos! ¡Borregos! Creo que habla de ti. Les ovelles cobren vida gràcies a Framestore, l'estudi d'efectes visuals guanyador de l'Oscar per Gravity i Blade Runner 2049. Ahí tenemos el móvil. Los herederos son siempre los sospechosos. Les ovejas detectives parla del dol, de família i de subestimar els altres. Parla de com les històries que expliquem ens preparen per la vida real i de que la intel·ligència i el valor no entenen d'espècies. ¿Qué hacía aquí la camioneta del vecino? ¿Estás pensando lo mismo que yo? ¡Quiero embestirla! ¡Y yo con todas mis ganas! ¡Para! ¿Qué habíamos dicho? No embestimos cosas, a no ser... que haya una razón justificada para embestir. Producció britànica de misteri amb un gran repartiment que segueix les estructures de les novel·les d'Agatha Christie, però sense perdre el seu enginy i traient la violència per a tots els públics. ¡Seguidme todas! ¿Somos corderos o somos carneros? Perquè a vegades, per resoldre un misteri, només cal escoltar a qui ningú s'escolta. El mundo real es más complicado que un libro. No tenemos miedo. Mopel, ¿qué es eso? Creo que es una carretera. ¿Y de qué está hecha? Bueno, de hierba no, eso seguro. El terror espanyol treu les urpes, arriba a La casa en el árbol, l'òpera prima de Luis Calderón, que ja ha fet soroll als festivals de Utah i de Sevilla. Una cabana a 20 metres d'altura, una mort que no quadra i una dona que torna al bosc per caçar aquell que li va robar tot. Slasher, trauma i venjança en estat pur. Per cert, la cantant Mala Rodríguez interpreta un paper a la pel·lícula. Te he traído aquí porque quiero contarte algo. Jesús, por fin he descubierto quién quiero ser en realidad. Tú me has ayudado a conseguirlo. Por eso quiero estar contigo. Para siempre. Ale i Jesús passen un cap de setmana romàntic en una cabana suspesa a més de 20 metres d'altura al bosc de Zanauri. De nit, ell cau al buit i mor. Un any després, Ale torna. Està convençuda que no va ser un accident, que alguna cosa del bosc se'l va endur i aquest cop no fuig, ha vingut a caçar. El director Luis Calderón, sevillano, va rodar tota la pel·li en només 20 dies a Vizcaya. És el creador del moviment PXXR Cinema, el cinema dels pobres, fet de forma 100% independent per demostrar que els joves també poden fer pel·lícules. Enséñale de lo que eres capaz. Luis Calderón barreja el terror clàssic de persecució amb un discurs sobre el trauma, la identitat i la redempció. Cinema independent, fet amb passió i sense grans pressupostos. Va guanyar millor pel·lícula internacional al Horror Festival de Utah.
Terror amb cap i amb ànima. Esta vez no volverás a ganar. Després d'arrasar el 2021, torna Mortal Kombat, la segona part, la saga de videojocs més salvatge puja a la posta. Nous lluitadors, nous mons i un enemic que vol exterminar la Terra. Acció sense censura, arts marcials i fantasia fosca a 120 pulsacions. Les primeres reaccions dels fans del famós videojoc comenten per les xarxes que aquesta segona part s'acosta molt més que la primera al material original que tots i totes esperaven. Això realment no és un joc, és mortal. One more, gracias. Usted es Johnny Cage. De pequeño me encantaba Ciudadano Cage. Gracias, tío. Te lo agradezco. Deberían hacer un reboot. Nadie quiere ver eso. Dejó de tener tirón en los 90. Johnny Cage ha sido elegido para pelear. Dime que no sois unos friki fans. ¿Cómo lo has hecho? ¿Vienes o qué? Els campions favorits dels fans, ara acompanyats pel mateix Johnny Cage, s'enfronten cara a cara a la definitiva i sagnant batalla a mort per vèncer el fosc règim de Shao Kahn que amenaça l'existència del regne de la Terra i els seus defensors. Es un torneo de lucha. A muerte. La gran incorporació és Karl Urban com Johnny Cage, el personatge més esperat pels fans que no va aparèixer a la primera entrega. Esta es una guerra por el destino de tu mundo. ¿Os apuntáis o qué? No soy ningún campeón. No tengo armas Transformer ni lanzo rayos. No tengo nada que ver con esto. Yo soy actor. Torna Simon McQuaid a la direcció després de l'èxit de la primera temporada del 2021. En la cara no. Ha llegado la hora de que te conviertas en el héroe. Es va filmar a Village Roadshow Studios, a Austràlia, i la vaga d'actors del 2023 va aturar el rodatge durant 4 mesos. Van tornar al novembre per acabar les lluites més bèsties mai vistes a la saga. La pel·lícula és descrita com un frenesí mortal plena d'adrenalina, corregint les errades del ritme de la primera al prioritzar el torneig. Mortal Kombat 2 és acció per adults, arts marcials, ciència-ficció, fantasia fosca i gore sense filtres. I ara, vinga, anem molt ràpid amb els títols que resisteixen a deixar la cartellera i que encara podeu veure aquí, a la comarca del Garraf. Continua Strangers capítol final, pur terror que tanca la trilogia amb Madeleine Page caçant els emmascarats que la van atormentar. Te escapaste. Te apuñalaron. Popular dispondrán de hasta 3 días para deliberar. Segona oportunitat per veure Los Justos, la història d'aquests 9 membres d'un jurat. Retrat desolador d'una generació aixafada per una crisi socioeconòmica i existencial a través d'un jurat popular que delibera un cas de corrupció. ¿En qué lado quieres vivir? ¿Qué es esto? Uya nos ofrece 1 millón de euros por comprarnos el voto. Entiendo que creas que soy el indicado para esta misión. Entiendo lo que hay en juego. Ryan Gosling i el seu Proyecto Salvación, una odissea espacial de les que ja no queden, porten 6 setmanes a les cartelleres i encara la podeu trobar aquí a la comarca. Todo el planeta se extinguirá con nosotros. Doctor Grace, el mundo cuenta con usted. Res no m'espantarà. Feia molt de temps que ningú li plantava cara al cinema d'animació nord-americà, doncs aquí teniu aquest David, una aventura gigante, musical d'animació que s'ha posicionat en el top 2 de la taquilla nord-americana. Res no m'espantarà. David. Solo tú, Señor.
algo. Has transformat lo imposible en realidad. Di algo. Tercera setmana a la cartellera i aguantant l'actriu catalana Laia Costa i La mòmia de Lee Cronin. Descrita per les crítiques com una proposta de terror visceral i gore, allunyant-se del mite clàssic per enfocar-se en la possessió i l'horror físic. Tranquila, abuela. Mola estar muerta. Por encima de mi cadáver, como quieras. Pocs dies li queden a Super Mario Galaxy per arribar a les plataformes, tot i que continuarà sent de pagament durant unes setmanes per recaptar més diners. 894 milions de dòlars porta guanyats a dia d'avui. ¡Otro! I la segona part de la família Benetton, que ha superat aquest cap de setmana els 52 milions d'euros, dedicat per aquells i aquelles que diuen que el cinema espanyol no genera indústria. ¡Hola! ¿Cómo te llamas, Castora? Mabel. Si quieres vivir aquí tendrás que aprender las reglas del estanque. ¿Cuáles son las reglas del estanque? Esto me va a llevar un rato. I una altra que persisteix en la pantalla és Hoppers, una de les pel·lícules més divertides de la història de l'estudi d'animació Pixar. La cinta funciona com una petita sacsejada d'energia, un recordatori que la imaginació, quan s'allibera de certa solemnitat recent, pot tornar a ser juganera, imprevisible i contagiosa. Si tienes que comer, come. ¿De dónde has sacado la coronita? ¿Esto es lo que te extraña? Esto se nos está yendo de las manos. Pero escúchame, Torrente, te va a escuchar tu puta madre. I com no, van passant les setmanes i Torrente Presidente continua. S'ha convertit en la quarta pel·lícula espanyola més taquillera del cinema espanyol abans d'anar a les plataformes. Al top de la llista, 8 apellidos vascos i Lo imposible del català Juan Antonio Bayona. I fins aquí, ja sabeu que teniu tota la informació d'horaris, preus, ofertes, descomptes a les webs de totes les sales. S'acomiada aquest que us ha parlat l'Antonio del Valle des del Canal Blau. Ens tornem a trobar la setmana que ve per continuar parlant de cinema a prop de casa, a la comarca del Garraf i de cultura, que són el mateix.